Iniciem la ruta a Saverdú, al pàrquing d'Eramova, i ens en anem a buscar la pujada cap a Aiguamoix. Som-hi! Estem arribant a Tredòs. Hem fet el camí que comunica Saverdú amb Tredòs. Ara estem seguint el camí de Ruda. El camí que de Tredòs es dirigeix a la vall de Ruda i que aquí està, com es pot veure, ben empedrat. Camí històric. Ja aquí davant ja ho deixarem per pujar cap al barratge d'Aiguamoix. ¿Qué será este? Sí, sí. Guapíssim. Quin camí. Un camí força empedrat i que ara ja em sembla que hem arribat a l'alçada de la Resclosa. Arribem a la presa d'Aiguamoix, que avui està ben plena, i seguim pel camí d'Aiguamoix. Aquest tram és força bonic. Ja hem deixat enrere la presa i un tros de pista i ens tornem a ficar per un camí que és preciós. Anem pujant amb trams que es compliquen una mica, però vaja. Com es pot veure, el camí està força ben arranjat. Últimes rampes. I ja ho tindrem. Ja estem arribant al final del camí. Un camí molt bonic. Arribem ja a la part inferior
dels prats d'Aiguamoix. I això ja comença a canviar de paisatge. Deixem la zona de bosc i ens anem introduint a la zona de prats. Ja hem passat la cruïlla de Pòrera i ara ens anem introduint a la zona dels Banys. Un dia radiant, encara fresc a aquesta hora i humit. Paisatges meravellosos. Sortim a la pista i ara pista amunt fins als Plans de Pruedo. Pont de la Muntanyeta. Passem pel desviament de Colomers i iniciem la pujada cap a Pruedo. Arribem a la zona del Corral dels Machos. Aquí hi ha la pujada cap al Tuc de Savana. Al fons el Malvern i més a la dreta el Pla de Beret. Acabem d'esmorzar al Corral dels Machos amb aquestes bones panoràmiques. Aquí el cercle de Colomers i cap aquí dalt el Tuc de Savana. I ara a l'aventura, cap a Pruedo. Ja som a la zona de Pruedo. Ja ara, a partir d'aquí, començarem a buscar els camins que ens portin a aquests prats que es veuen al fons. Ja. Deixem ja la pista i iniciem la travessa de Pruedo. Anem pedalant pel mig d'aquesta zona de prats. A veure si podem travessar aquesta clotada. Mireu que bonic. Estem pedalant per un lloc
idíl·lic. Anem pedalant camp a través, buscant les zones que hi hagi menys arbres. Lloc força verge. Estem al cor de Cluedo. Aquí hi ha una mica de sender marcat. Aquest tram, sense drac, gairebé impossible. Estem arribant al Coret d'Arties. El tenim ja molt proper. Ja hem voltat la muntanya. I ara tenim aquí davant aquesta clotada que correspon al Coret d'Arties. Estem ja molt a prop del Coret d'Arties, hem voltat aquest montícul d'aquí i aquí sota el tenim. I ara quan siguem aquí baix hem de seguir cap a l'esquerra. Estem al Coret d'Arties. Preciós, preciós. Es que el sitio es impresionante. Aquesta zona del Coret d'Arties és molt recomanable. Molt bonic. Aquí hem d'anar a buscar aquesta baixada que s'intueix a l'esquerra i farem una forta baixada. Anem baixant camp a través per un tram ple de forats.
Cal conduir amb molta precaució. Ja estem molt a prop d'entroncar amb el camí que ve d'Era Cambra. Ja hem enllaçat amb el sender que ve de la Cambra d'Aigües i ara baixar cap a Montromies. Un sender super fresat. Corriol preciós. El tram que hi ha entre el barranc de Sedó i la cabana de Montromies és preciós. Quina baixada. Tècnica, bonica, ho té tot. Arribem als Prats de Montromies, amb la cabana aquí davant. Deixem els Prats de Montromies i comencem a baixar per la ruta anomenada Et Sanglier. Ens fiquem a la Batosa de Montromies. Aquí és on comença realment la baixada d'Et Sanglier. Bueno, i finalment arribem a la pista d'Aiguamoix. Agafem l'última drecera i aquí acabem aquesta interessant ruta d'avui descoberta dels Plans de Poeta.